Ho dic en castellà, flaco favor. Flaco favor. La gent que diu, quitada pare... L'altre dia hi ha una columna d'un periodista... Pots dir-ho, eh? No, és igual, no cal dir-ho, vull dir, la gent sabrà qui és, però demanant ja urgentment que lleven a Parejo de mig i fiquen a Carlos Soler de mig centre titular en el doble pivot. Jo crec que no ajuda res. Jo, sincerament, primer que no ajuda, però és un jugador molt jove i un caràcter que no és de líder, crec jo a dia d'avui que això pot progressar, el xaval té 21 anys, sí. Però així com a Gallà li veus des dels 19 anys que té un altre caràcter, li veus un tio que té més garra. Que té dos collons. Té dos collons, sí, sí. I que si ha de pegar-li quatre crits als companys els pega. No, però a més Gallà, ell ha demostrat que té dos collons. Clar. Perquè ha jugat lesionat, infiltrat. Exacte, exacte. Les temporades. Exacte, jo crec que Carlos Soler és un jugador que, baix el meu punt de vista, en un doble pivot, no és un jugador tan mig centre organitzador com si el tercer mig centre en un 4-3-3, per exemple, no? És un perfil més André Gómez o Iniesta o Silva, salvant les distàncies, òbviament, que no Xavi Hernández o Parejo o un jugador més mig centre organitzador pur i dur, no? I perquè després, perquè és molt jove, no? I vull dir, tinguem paciència i sobretot no li carreguem eixe mort. A banda que jo també sóc un defensor, a mi m'agrada Parejo, no ho vaig amagar. És cert que està fatal en estos moments i que possiblement necessite competència, però d'ahí a culpar-lo de tots els mals de l'equip en aquest inici de temporada me sembla un poc oportunista. Però també jo crec que és un poc propi d'un aficionat valencianista el veure si troba una causa només dels problemes, perquè això és molt senzill. No, clar. Si tu tens l'eixida fàcil de no, mira, és que tots els problemes són perquè juga este o perquè Marcelino no té ni idea, ja està clar. Exacte. I ara mateix el problema... La gent necessita solucions fàcils a problemes molt complexos. Correcte. Sí. Com en la vida, és exactament, sí, el mateix. Jugadors, Carlos Soler, mig centro, i després els referents, el que hem parlat, de ser emblema d'un equip com el València, que no té emblemes, jo crec. És un equip que no té... No, jo de Wino. No té sí, cap... Gallà... podria ser algo. Se tiran falta, uy, venían comentando, se tiran falta ese carácter cuando las cosas se no van bien, algo que pegue dos crits. Yo por ejemplo, que diga, espabileu, yo li veig lo que era Zaza l'any passat. Exacte, això. Lo que pot arribar a ser Coquelin, ese carácter de garra, de anar a per totes. Yo creo que es el, pero li falta tindre esa base de ese tipo de jugadors. Zacismo. Game. Però no zacismo, o sea, no sóc uno dino i tot lo, això lo a mi... Lo, és, lo que no simbolitzava Sasa a nivell de... Però, sí, més que simbolitzar, és una qüestió d'inspiració en quant a... A mi Gameiro me pareix millor davanter en condicions que Sasa, òbviament. Té més tècnica, més velocitat, possible, és un jugador més complet segurament, ha marcat més gols en la Lliga, però Sasa tenia eixe punt d'entrega que se contagia als companys. Sí. Saps? Eixe punt de jo vaig a pressionar i tu vens... que no tenen, ni Batshuayi. Batshuayi no l'he vist pressionar. La resta, no? Batshuayi no l'he vist pressionar, ni crec que el vaig saber pressionar. Em permeteu? Que té molta qualitat. Batshuayi. I saps que aboga perquè Batshuayi ha de jugar, ja sabeu per què. Saps el que li passa al València? Batshuayismo, també. Jo crec que li passa al València, jo note, i això potser a tu no te senta bé, però li falta un capità. No, és de veres. Parejo per a mi. Pot ser. A mi m'agrada Parejo, però per a mi Parejo no té caràcter de capità. Un tio de la casa, un Albelda... I gent, el València ja no té referents d'estos que eren jugadors que se passaven 8 o 9 anys en el club, creixien en el club, Carbonis, no? Marchena, també. També és més que el futbol ara està globalitzat i la gent canvia molt i el València també té problemes pressupostaris, enganxar a un tio, jugadors cada volta volen cobrar més, és complicat, no? Però a mi me falta, este València, tècnicament, pareix millor que el de l'any passat i tal, però me segueix faltant el que parlava de Garra abans, parlava de tal, però un jugador de... No de la casa o que caràcter, se passa de la casa. Que és caràcter, casa. No, que la, ara mateix el València no té... parlaven abans del València del doblet, de l'any 99 i tal, eren equips que estaven plens forrats de líders, de caràcter, forrats, sí, de líders. Sí. És que n'hi havia 4, 5, sí. 6, 7 al mateix temps. Sí. I n'hi havia una falta o sí, el que sigui, un penal i tal. Sí, perquè Vicente era un líder. 7 allà, a Vicente Baraja, al voltant de l'àrbit i dient-li de tot a l'àrbit. Sí. I ara no n'hi ha d'això. I és una plantilla molt jove. Mm-hmm. Clar, li falten moltes hores de vol, partits com el de l'altre dia contra Juve es pot veure, no? Que, i és normal també, no li pots demanar molta, però a mi sí que m'agradaria això, tindre un parell de jugadors que la línia defensiva que normalment es donin aquests jugadors també ha estat variant molt els últims anys, no hi ha hagut una estabilitat en aquest aspecte, no? Per a mi Murillo té part d'aquest caràcter, sí, però no juga. Garay és el que menys caràcter d'aquest té i és el titularíssim, suposadament. I se trenca sempre. I se trenca sempre. Paulista, i és més Paulista fred. Condovia podria ser-ho. Condovia podria bueno, anar a ser-ho, però... Bueno, tampoc és un tio molt de Garay. O sea, és un...
Yo creo que con es imponente físicamente, pero no es imponente a nivel personalidad. Yeah. Exacto. Sí, pero porque Ayala no era imponente físicamente, claro, pero si te pegaba cuatro grits te cagabas. Yo recuerdo que ya de pegar cuatro vueltas al voltant de Simao, no sé si recuerdo. Sí, va a chafar sense voler cuatro vegades. Va a chafar cuatro sin vegades sense voler. Exacto, estaba baix, y no... Estaba desestabilizado. Ahí te marcabas, o el Kili, tío. Sí, ese tipo de... canchero, tío. La más mítica de Ayala, ya sabeu todos, la de la Drogba en el Olympique, en la final de la UEFA, que la primera le fa una colsada en todo el... Ostras, tal, y no le trenca el nas de Milán. Marcar territorio. La raya, hacer la raya y... I això al València avui en dia li falta. M'ha dit Cesc abans, que m'he quedat pensant, tu jugaves al futbol de xicotet, però no d'extrem esquerre. Però no eres ni jove promesa ni res. Corria molt i anava encarat a gol i tenia prou de sort. Però... Un tipus atlètic, no? Però jugàveu de xiquets? Jo vaig jugar molts anys en el... Vaig estar al principi en l'escola del València... Sí? Sí. Has estat a la... Paterna? He estat en Paterna, però... que t'apuntaven a l'escola i ja està. I després vaig estar els meus últims anys en l'Aldaia. En l'Aldaia? Aquí del meu poble. Correcte. Vaig estar uns anys ahí. Jo jugava en el Paterna. Però. I després ja, pues, universitat. En Paterna era dels pocs camps que n'hi havia de brossa o de tal natural. Ah, natural. Natural. Jo crec que no vaig arribar a jugar, però perquè, sí, jo era de l'època de terra. En aquella època nostra, clar, ara és tot just artificialitat, que jo flipe, però antes era terra. Patatal, no, traspatatal. Sempre les... No? Tot sí, marcant, tot reventat. Quan arribes a casa després que pareixia que tan anaves a la guerra i després tornar... Ara veus un camp de terra i dius, hòstia, això? Sí. No, n'hi ha 4-5, encara n'hi ha. Sí, però no vols ni jugar. Fem maclet, sempre diem, i mandam una salutació a l'Esporti Benimaclet, que encara té un camp de terra i que estan en procés de a veure si tal. I tu jugaves també? Jo abans he citat a ma mare i he tornat a la palestra perquè ma mare em deixava apuntar-me a qualsevol esport menys a futbol perquè deia que a futbol ja he jugat a l'escola. Aleshores, jo sobretot he jugat a handbol. Handbol? Sí, però a futbol jugava a l'escola molt, sempre de defensa. I a l'entrar a la universitat, doncs ja me vaig poder apuntar a la lliga universitària. I ahir ja tenia capacitat de decisió a major d'edat. I ma mare ja no me deia que podia apuntar-me. Tu jugaves en el campus ahir al costat, sí, de l'Esquibanyet o en Tarongers i tal. Al costat. És que ells no ho han dit, però és que són periodistes. Bueno, també teniu la carrera de periodisme en el cas d'Àlex i de David. Cesc, tu també vas ser... Jo soc biòleg. Biòleg. Però jugava en l'equip de periodisme. La meva nòvia també és biòloga i no passa res, està com tu. Però no... Però no és cantant ella. No sé si està pitjor que els periodistes o són professions complicades. És biòleg però jugava en l'equip de periodisme. Sí. De porter. Sí, perquè en la carrera biològica el futbol no s'estila massa, no? No. Més laboratori o de... Sí, clar. Llavors, bueno, pues els periodistes estos me van fitxar i jo, pues encantat. I com va sorgir el tema del grup? Perquè crec que és de 2011 2011, i en periodisme també, no? Sí, el grup de tardor sí, però bueno, Cesc i jo anem junts a escola des dels 7 anys. Mm-hmm. I ja als 8 o 9 anys començarem a fer música junts d'aquella manera. Me van regalar un teclat Casio i tocàvem La Cucaracha. Correcte. Entre la guitarra de mon pare, de guitarra vella de mon pare, i el teclat Casio, fèiem música entre els dos. I bueno, hem tingut grups o projectes tota la vida, fins que vam arribar a la tardor i en la carrera. I en aquell moment jo anava a classe amb David, i de fet li donava classes de guitarra a David, però perquè ell volia aprendre la guitarra. I el vaig fitxar de guitarra. Vam fitxar de la guitarra era per a ligar, no? O era interès... Després, per veure el que ha servit... De poquet ha servit. Era una cosa que me feia il·lusió i aprofitant que Àlex anava a mi a classe i que vam fer molt, molt bon grup des del principi, vaig un poquet aprofitar-me i després ells m'han aprofitat a mi. És que porteu ara 7 anys, no? 2011. Des de 2010, 2011. El primer disc és en 2012. Sí, amb els seus parons hem tingut entremig, però sí, hem estat... Perquè, clar, mos ha pillat una època també que acabem la universitat, o sea, vam començar en la universitat, estàvem així en València tots treballant, però després pues, comença el tema, pues, els Erasmus. Després me'n vaig a veure si trobo treball de lo meu, perquè així sí. No n'hi ha. I entonces han hagut alguns parons i tal, però sí, duem quasi 8 anys ahí al peu del canó. I és molt bonico que la música haya constituït el vincle, però també el futbol, no? Sí, perquè quan
De fet, portem més temps jugant a futbol que tocant junts. O sigui, portem més temps jugant a futbol junts que tocant junts. El futbol, el València, la música i en el vostre cas el periodisme, la biologia... No, però... però jo crec que la vida en general, moltes vegades ho repassem en la gent de la resta de membres del grup que no estan així, no? En Tono i en Gerai, valencianistes també, per cert. No tan practicants com nosaltres, però no militants, no militants tan... No tenen el passe, però... Sí, però... Bueno, també, el tema és que ho comentem moltes vegades que al final... El que hem creat en estos 8 anys va molt més enllà de la música, en el sentit de que la música és un vehicle i està molt bé i mos ho passem molt bé i fem concerts i tal, però després està que al final la nostra vida gira molt entorn a aquestes 5 persones que formem del grup, són a les persones que més veig, són a les persones en què més parlo. Sí, el teu grup d'amics. Sí, és això. Sí. I això és molt bonic. I quan compartixes futbol, doncs és això. Acabes l'assaig, vull jugar al València. Acabem de vindre a assajar. Correcte. Pues m'anarem a Mestalla, soparet... Acabes l'assaig jugar, perquè l'última aventura futbolística ha sigut en lliga d'empreses en Escuela San José, que van guanyar la lliga l'any passat, per cert. Ah, sí? Sí. Quin era el nom de l'equip? Turia Futbol Club. Turia Futbol Club. És que després el nom cachondos també... Ah, sí, nosaltres... Sí, bueno, jugàvem contra Coca Juniors... El Coca Juniors... Tot aquest tipus de grups... El Maccabi de levantar... Sí. I... El Racing de Campanar... Però vam acabar cremats, també, de jugar. Jo, bueno físicament... Any, però saps que este any al final anem a tornar a apuntar-nos. Sí, ja ho sé. Ja. És que són 30 anys ja, jo volia deixar... Que jo pensé, si els jugadors que entren tots els dies se retiren als 30 i algo... Sí. Jo que tinc 30, vull dir... Ens retirarem quan uno dels tres se fa la triada. Se trenca algo. Saps? En plan sí, de... no, però... Hi ha un tema que jo... Mira, no ho hem debatit en cap programa de Veus del Centenari, però jo crec que és molt important. Costums dels futbolistes i com traslladar-les a la nostra vida. Exemple. No, és que Pepe no hi ha a sala de premsa avui perquè està tractant-se. Què és tractar-se? Això te l'anava a dir, què és tractar-se? Què és tractar-se? Jo mai m'he tractat, crec. No, perquè mai ens hem tractat, però tractar-se és... Massatge... Spa, fisio, no sé què, hidroteràpia, crioteràpia, mesoteràpia. I el meu tracte era quan me girava del turmell, gel i voltadol. Això era I descansar les dues setmanes. I estar fotut dues setmanes. El de Cesi, el meu habitualment és ficar-nos gases en les cremades de la gespa sintètica, sí. Que sempre tenim, després de cada partit tenim la cuixa cremada en car viva. I això és el tractament nostre, no? Ficar-nos les gases per a que quan supure no vaig al llençol. Correcte. O el tema de portar els vaqueros ja en tota... Ah, mira, un altre plat. Molt bé. Segunda oleada. Segunda oleada, de bacon cheese fries. Estem a la recta final perquè en mitja hora tenim partit de futbol i hem d'estar ja en el tema de conclusions. Conclusions. Hem parlat de la música, de la vessant artística del València... I he de preguntar, perquè m'hem parlat abans del programa, vos haver agradat un detallet xicotet del club en vosaltres, la vostra canció, perquè no n'hi ha hagut cap, t'he entès? Jo he de dir que com a valencianistes que som i que no hem fet això ni per fer-nos més famosos, ni per guanyar diners, ni perquè ens reconeguen res, com a valencianista de cor he de dir que un gest, el mínim que hagués sigut, haurem flipat. O sea, haurem flipat. Els més feliços. De fet, en el local d'assaig, pues això, m'ho haurem ficat a cridar perquè és com, joder, el club, no? El club. Però bueno, també la resposta de la gent, hem flipat, vull dir. Però és que la gent és el club, també. Sí, però sí. És que és la meva teoria. No, clar, de ser-ho, no? La gent és el club. Correcte. Perquè al final això és una decisió d'una persona. És la decisió de no fer-nos cas. Tenia que diferenciar personal de la entitat. Claro. La entitat... No, tota la gent que l'envolta. El fet de li fem algun gest a Tardoro, li fem cas a Tardoro o passem d'ells. Això és una decisió d'una persona. Sí, ni sí, tan sí. Sols és d'un grup de persones, d'un consell, de... No, que s'haig de votar. No, això, els directius de València... No, I més els d'ara, clar. que no, estan no, en l'altra punta de... És una decisió d'una persona, per tant... Bueno, pues una persona que ha decidit no fer-nos cap ningun gest o ignorar-nos contra milers de persones que ens han felicitat, doncs, òbviament, la sensació és de molta satisfacció. Sí que és cert que ens hauria fet moltíssima il·lusió i ens seguiria fent, perquè tampoc tanque... Vull dir, encantats en qualsevol moment... És que el centenari és molt llarg. Encara molt falten llarg. Molts mesos. De fet, sí, de fet, és tota la temporada. I a veure si un diumenge em està aixina tontorron, no? Clar. Sí, un diumenge aixina de febrer o de març... Aixina el bon partit de Copa, si ens arriba un correu de xavals, voleu cantar-la? Pues direm que sí. És que jo ahí tinc una teoria també. No és cap problema, jo crec que no hi hauria de ser cap problema,
el fet de valorar la resta de manifestacions artístiques i no significa menysprear la manifestació artística que el club ha triat com a la seva oficial. Una cosa que hem tingut molt, molt d'atenció és en que en cap moment hem fet res que puga semblar que va en contra